Avui preparem bonítol de blanes al forn. Per fer-lo necessitem 700 grams de bonítol, 20 mil·lilitres de vinagre, oli d'oliva verge extra, sal, pebre negre, julivert i pebre vermell dolç. Aquest bonítol l'hem pescat nosaltres, per tant el tindrem que netejar. Vosaltres us estalviareu aquest pas si demaneu a la peixateria que us ho facin. En funció de la mida del bonítol es pot tallar a lloms o rodelles. Comencem escalfant el forn a 180 graus. Salpebrem, amanim amb l'oli i l'enfornem durant 20 minuts. Mentre laminem l'all i el daurem en una paella. Afegim el pebre vermell, remenem un moment. Per evitar que esquitxi retirem un moment dels fogons i afegim el vinagre. El tornem a posar als fogons, sacsegem un moment, parem el foc i reservem. Quan hagin passat 15 minuts, traiem el peix del forn i aboquem pel damunt el contingut de la paella i el tornem a posar al forn els 5 minuts que quedaven. Mentre preparem una mica d'all i julivert i tan punt surti del forn, li tirarem al damunt. I ja el tenim, un plat senzill i boníssim. És molt important que respecteu el temps de cocció perquè no quedi sec. Us ha agradat? Doncs doneu-nos un like i subscriviu-vos al nostre canal.